Ens trobem a la Coma de Selma, la parcel·la on es fa el gran Elisenda, que és una parellada montonega plantada de l'any 56. La poda la fem ara en els mesos d'hivern, perquè és quan fa fred i la planta cicatritza més bé. Des de fa temps que apliquem la poda de respecte, amb la qual cosa, quan tallem mai arrenem molt i sempre deixem un tros de fusta de respecte que serà on cicatritzarà. Ja seleccionem els borrons que tindrem per la producció de l'any que ve. Aquest se'n diria el braguer, que és el que sempre tenim de reserva, que el de baix, aquí sortirà la brocada i el sobrecoll. Llavors, si surt alguna més, s'esporgarà durant la poda en verd, evitant fer el mínim de ferides sempre a la planta i respectant el flux de la saba. Aquest ja el tenim.